Bueno, Pau, no sé com arribes aquí després de descarregar-se una mica de pressió de aconseguir la primera victòria l'altre dia, però bueno, un altre partit molt, molt, molt complicat, no? I decisiu, per dir-ho entre cometes, per molta. Sí, l'equip està bé, anímicament se'ls han canviat la cara, està clar que es guanyar fa riure, com dèiem aquí, i estan bé, era necessari guanyar aquest partit per llevar aquest estrès i llevar-se aquest pes de munt. I el partit serà molt complicat. Sabem la situació que està Òscar, perquè nosaltres estem dimecres en aquella situació, amb les ganes de tenir, d'aconseguir la primera, i sabem que ells s'estaran desitjant, ells ens veuen a nosaltres com un rival assequible per poder aconseguir la primera. Nosaltres hem d'estar preparats, no m'ho de confiar ni molt menys, hem d'estar en la mateixa situació, en la mateixa fam, en la mateixa energia que vam estar dimecres, i no confiar-nos mirant la classificació, veient que encara no han guanyat cap partit, no? T'ho volia demanar una mica més enllà d'aquest partit, com estan Maxi, si comptau amb ell, veient que no estan entrenant encara, però si, bueno, no sé quina programació teniu amb ell, si pot entrenar demà i també en el partit, o si ho descartem. En Maxi veurem fins a darrera hora si viatja o no viatja, no, hem de veure l'evolució del cop i de la mà, de la munyeca, veurem com funciona, i esperem a darrer moment veurem si pot viatjar i donar una mà a l'equip. Està clar que va sofrir un cop fort, tant en el cap com a la munyeca, i hem de ser cautos, i quan el metge ens digui que pugui viatjar i pugui jugar a l'equip, pues, ajudarà. Ja deia, fins al darrer moment no ho sabrem. L'hora de diumenge va ser un punt d'inflexió. Però l'equip, o si ja van cuidar per nosaltres, va ben mentalitzat. Aquest partit serà molt, molt, molt difícil de diumenge, perquè clar, ell també pensa el mateix. Han de guanyar en el Palma perquè no només ha guanyat el partit. Tot aquest equip va mentalitzat. Sí, serà un punt d'inflexió si realment guanyem, si no només haurà estat una victòria. A partir d'aquí, el que dius, nosaltres sabem que ells estan amb molta pressió d'intentar guanyar el seu primer partit, i nosaltres no podem estar pensant que ja ho hem fet tot, hem de continuar pensant que ho hem de donar tot, independentment de la victòria, i inclús la mentalitat que hem de tenir és com si encara no haguessin guanyat cap partit. Ells van demostrar que en un moment difícil es van demostrar l'actitud a mi a la pista, i és això el que els demanem sempre, no? I no confirmar-nos ni mirar classificació de que si nosaltres ja n'hem guanyat un, ni ells cap. Si anem amb aquesta mentalitat, i han xerrat amb ells que no hem d'anar amb aquesta mentalitat, tindrem problemes, perquè ells tenen fam d'aconseguir aquesta primera victòria, i sabem el que hem dit antes, no? Sabem en quina situació estan, en quina necessitat estan, i quan un equip està necessitat és molt perillós, i nosaltres també estem necessitats, o sigui, no mos basta una victòria, anem allà mentalitats i necessitats d'aconseguir aquesta segona victòria. ¿Cómo se prepara un este tipo de partidos, teniendo en cuenta que solo habéis tenido dos días de entrenamiento, mirando mucho vídeo? No sé si habéis hecho ya un scouting previo durante la semana, no sé bien cómo se explica, cómo se prepara. Sí, nosotros preparamos los partidos con bastante antelación, ¿no? Después miramos el último partido de cada rival, pero con antelación ya tenemos conocimiento de a qué juega, a qué no juega. Utilizamos lo que son los cinco partidos últimos que ellos han jugado, ¿no? Entonces está preparado el partido, tenemos los ajustes necesarios hechos con el equipo, y que haya poco tiempo no, para nosotros no es problema, porque como siempre entrenamos más, pues no hay ningún problema, ¿no? Los chicos hoy nos decían, estamos muy cansados. Nosotros decíamos, sí, pero eso hay que ganar. Entonces hay que preparar los partidos y entrenar como si no hubiéramos jugado el miércoles. Abundando un poco lo que decía Pau, bueno, se ha conseguido una victoria, pero seguís teniendo las mismas necesidades que si jugáis la semana pasada. Aparte de necesidad, la responsabilidad de tener que ganarlo, ¿no? Es un rival totalmente directo, nos enfrentamos último contra penúltimo, entonces no hay nada que decir, ¿no? Yo creo que la presión, como la semana pasada, tenemos la misma, y es necesario ganar. Aparte, estamos muy lejos de donde queremos estar como equipo, y entonces tenemos que ir siguiendo el camino y siguiendo dando pasos. ¿Qué os preocupa un poquito de Huesca? Más allá del aspecto deportivo, el hecho de que ellos tengan esa necesidad tan grande, ¿no? Sí, las emociones van a jugar en el partido, por parte de ellos y por parte nuestra. Entonces somos dos equipos muy necesitados de esa victoria, y esperamos un partido muy duro. Ellos van a salir como salimos nosotros aquí el miércoles pasado en casa, como ha dicho Pau. Yo creo que ahí vamos a estar luchando una lucha dura, un partido muy cerrado, y esperemos que se decante para nuestro lado. ¿Se prepara un partido con o sin Maxi? No sé si eso lo disponemos así o... Bueno, ya durante el partido lo jugamos sin Maxi, ¿no? Entonces ya tenemos parte ganada de ello, ¿no? El equipo dio un paso adelante, como os dije el otro día, los chicos tomaron riendas del equipo, cada uno dijo, pues yo tengo que dar 2-4 más, otro dijo, yo tengo que dar 2-4 más, y se echaron para adelante todos, y lo vimos como algo muy positivo, ¿no? Ganar sin tu referente ofensivo es muy importante para el equipo también.